Des d'ara, ja us puc dir què hi trobareu en aquests poemes. Un pretèrit del lot, la memòria em crida. Què em vol dir ara aquell temps que em ve al cap fil per randa quan passeig pels capvespres sargits de la vida? En Dylan ho deia. Només sé que existesc quan dic t'estim i ens besam en dolcesa, enamorats. Només sé que som lliure quan somrius i que tot se m'esfondra quan te'n vas. Ja vull viure encarnat en tu i t'escric per crear junts, si vols, l'eternitat. I quan omples la copa amb el vi de la sec, contemples la caiguda de les fulles caigudes lentament del brancatge caduc de la memòria. Com cau la pluja persistent sobre la pols dels dies. La teva cambra sovint pot ser més freda que el meu carrer. Guies turístics tiren pedres a la història. La dreta no té poetes. L'esquerra els ignora. Cavalls foscos, la nit es vest de llum i gales, s'il·lumina amb el vi i s'apaivaga amb l'aigua. Illa, port, viatge, terra, cel i mar, somni en surt llindar, aventura, hostatge, refugi, habitatge, amb taula i vi i pa. Conec encara un poble d'un passat quasi mític, gelós d'un vell tresor. Ei, Joan. Ona rere ona, la mà va besant la tranquil·la solitud que s'atansa. Amor encès, de sol i llum florida, amor vital, de cel i mar ventada, amor en vers, de terra sant traïda, amor humil, de llengua esgarrinxada. És ara l'hora de proclamar el teu cant,
el teu nou cant, o filla del mil·lenni, contra l'antiga servitud, la nosa primitiva, el vell estigma fosc. Un cant que ens humanitzi contra el retorn a un temps fet de cavernes. Cent pedalades fan un camí. 10.000 són un viatge. 1.000.000 pot ser una vida. He arribat aquí i he fermat la bicicleta al fanal. T'espero.